Bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies per la vostra assistència aquí a la plaça de l'Ajuntament. Com sabeu, doncs, avui ha començat el judici al Tribunal Suprem, als presos polítics i a les preses polítiques catalans i catalanes. L'Associació de Municipis per la Independència, de la qual Sitges en forma part, ens ha convocat a les 12 del migdia davant de tots els ajuntaments del país. Aquest vespre davant dels ajuntaments de les capitals de comarca, per tant, Sitges ens traslladarem a Vilanova i la Geltrú. Espera un momentet que acabi de repetir les campanes. Com us deia, doncs, l'AMI, l'Associació de Municipis per la Independència, ens ha convocat i donarem lectura al manifest que en aquest moment s'està llegint davant de tots els ajuntaments del país. 12 de febrer de 2019. Manifest amb motiu de l'inici del judici al Tribunal Suprem als presos i les preses polítics catalans. El judici de la vergonya. Avui és un dia molt trist per Catalunya. Un dia obscur on ens endinsem a les èpoques més fosques del franquisme o del decret de Nova Planta, on la persecució política i la criminalització de Catalunya i dels catalans i catalanes estava i està promoguda i promocionada per les elites polítiques, econòmiques, judicials, militars i policials espanyoles. Un dia on es vol sotmetre el nostre pensament. Un dia on es volen doblegar els nostres drets. Avui comença una gran mentida, un muntatge d'estat basat en acusacions falses, amb l'objectiu de reprimir, amb la bandera i amb la pàtria, els drets fonamentals dels catalans i de les catalanes. Avui, 12 de febrer de 2019, s'inicia el judici contra el dret d'autodeterminació de Catalunya, recollit en els tractats internacionals i validat per les constitucions de tots els països consolidats democràticament. Com han dit molts dels nostres acusats, no anem a Madrid a defensar-nos de res, sinó a acusar. Acusar d'estar actuant al marge de la llei i de vulnerar i manipular en un clar abús de la seva autoritat l'estat de dret. Espanya actua com una tirania, on de forma continuada violenta les pròpies lleis amb l'engany i la manipulació, on elimina sense miraments i de forma reiterada l'oposició política, el pensament divergent, la lliure expressió de les persones, el dret d'associació i el dret de protesta. Abusa de la força i del poder contra una minoria de forma arbitrària i cruel. Però que ningú en tingui cap mena de dubte. Aquests fets tindran recorregut. Recorregut en els propers mesos i en els propers anys, a través dels tribunals internacionals que jutjaran, aquesta vegada de debò, tots aquells polítics i jutges que han distorsionat la Constitució espanyola i les lleis que emparen l'estat de dret fins a convertir-los en irreconeixibles. Avui l'estat espanyol fa seure els nostres representants polítics i socials al banc dels acusats per haver-nos permès votar i per haver exercit legítimament i de forma totalment pacífica els nostres drets. Per haver fet possible un dels drets universals sobre els quals se sustenta qualsevol democràcia, el dret a vot, el sufragi universal, per tal que sigui la majoria la que decideixi, l'autèntic i únic poder del poble. Avui és un dia de dol per la democràcia espanyola, terriblement afeblida, tocada de mort per polítics mancats de valors i de principis que busquen la supervivència en la confrontació i en l'autoritarisme. Una forma de fer política basada en la destrucció i la crispació. Una política tòxica que s'alimenta del fang. A Catalunya no volem aquests polítics. Nosaltres volem una cultura política sustentada en el respecte, en la tolerància i en la diversitat. Una política que escolti tothom i que basi el seu model en la lluita per mitigar les desigualtats socials i per garantir la igualtat d'oportunitats per a uns i per a altres. Des dels ajuntaments catalans volem fer-vos costat, avui més que mai. Com electes,
Sabem el que és defensar el que volen les majories i treballar de forma transversal per dur-ho a terme. Els alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores, sabem escoltar el poble, posar-nos al seu costat i fer el camí que ell ens marca. Avui més que mai exigim la total transparència i les màximes garanties en el judici que s'ha iniciat a Madrid. Que es respecti la vostra presumpció d'innocència, que tingueu dret a una defensa justa i que la justícia s'empari en els principis fonamentals i faci únicament justícia i no actuï moguda per la venjança. Des de cada poble, des de cada vila, des de cada ciutat, des de cada racó de Catalunya, us volem dir que us tenim presents avui i cada dia que duri un judici. Estem amb vosaltres. Que el nostre escalf us acompanyi. Moltes gràcies. Visca Catalunya! Visca Catalunya!